No, ja coneixia tots els del centre, però amb aquest projecte doncs, he fet més bones migues. Un artista, la verdad. Un artista sabe mucho, te queda impresionado con él, te queda en blanco. No diria que em tranquil·litzo, però és com un altre món. Vull dir, si tens una oportunitat, a saco. I la porta no fa 360 graus, sempre hi ha un tope. Encara que tu et proposis fer el màxim, fins que no fas el màxim no saps on hi ha el tope. La Fundació SETBA la conec a través de la Mar, que és responsable del Festival Gargar, que van contactar amb ella per fer el projecte i ella va comptar amb mi, em va preguntar si em semblava bé la proposta, em va encantar i arrel d'això vam començar a treballar amb la Fundació i a descobrir una mica en què es basava, les intencions, etc. I encara em va resultar més interessant. Em dic Tope Rodríguez, tinc 34 anys i em dedico a l'art. El pas una mica gran de pintar al carrer i tot això em va vindre als 17, amb el tema del grafiti, el rap, el carrer i tota aquesta història que sol ser bastant típica. Va ser quan vaig començar a treballar una mica el potencial que veia que tenia. Però sí, són edats complicades, que vas a 3.000, que no saps ben bé cap a on tirar, no saps què t'agrada, no saps qui vols ser i vas una mica perdut. Clar, llavors, descobrir això i veure que era l'únic que em feia estar enfocat en alguna cosa, concentrat en alguna cosa i ser constant en alguna cosa. I va ser en plan, o esto o la perdición. Vam fer com una llista amb una sèrie de conceptes que ells volien transmetre a nivell d'inquietuds, de desitjos, de llibertat, etc. I els vam guiar una mica per això, perquè tingués tot un aire més aviat positiu. I a partir d'aquí vam passar a donar-los unes llibretes i a fer esbossos de tots els conceptes que havíem estat anotant i comentant. Ells també han hagut d'entendre com plasmar una sèrie d'idees i que tot tingui visualment una lògica i una intenció. I tot això, jo vaig fer el muntatge general de l'espai que havíem de treballar, del mur, i llavors els hi vam presentar la proposta amb el disseny final. Els hi va encantar, per això dic que a ningú li va saber greu hòstia, això meu no ha sortit, o no. Ho han entès tot molt com un concepte de treball en equip, de ser bons companys i d'anar a fer el projecte, no l'individualisme de lo meu surt o no surt. I després ja vam passar a pintar la paret. Vam pintar els fondos, vam anar fent tot el procés, tota una estratègia superfàcil en el que tot són idees seves. Jo l'únic que he fet és reubicar una mica i distribuir d'una manera que visualment quedi bé. Són idees seves, són traços seus, que per molt que un artista, en aquest cas jo, però ja parlo en general, intervengui en un projecte així, crec que la part aquesta egocèntrica d'artista es queda fora. I tu entres com a persona a ajudar a que això es pugui dur a terme. Llavors, trobo que és molt interessant tractar-los des d'un punt de vista imparcial i sense jutjar-los. Simplement aportar el que els hi pugui servir, disfrutar, conèixer-los, que et coneguin. N'hi haurà que descobriran la pintura com una eina per trobar una mica més de pau, per relaxar nervis, per canalitzar i gestionar coses, o simplement perquè descobreixen que els hi encanta pintar, que igual no havien viscut mai un procés creatiu al 100% per entendre què suposa, en què es basa i quina és la finalitat, i gràcies a això igual, encara que no projectin ser uns superartistes, que trobin una eina com la vaig trobar jo al seu moment, que és la que em va fer el canvi, i ja només per això ja val la pena. Per això quan m'ho van proposar va ser en plan, sí, s'han portat superbé. Vull dir, perquè jo he fet tallers o he fet altres coses, igual no han sigut amb aquests espais de temps, però ha sigut més caòtic, o ha sigut més difícil que estiguin pel tema, i al final també et fa entendre que som una mica tots iguals. El que passa és que, com que tu estàs en un centre de menors i un altre no, sembla que se t'atribueixin unes actituds o unes altres en funció de la situació real, però ho han fet molt fàcil, en realitat.
El Festival Gargar és un festival d'art urbà o muralisme que es fa a Penelles, que crec que és la 7ª o 8ª edició ja. Jo vaig començar a participar a la 2ª edició i he fet diverses intervencions i he fet també tallers, diverses activitats, perquè es fan moltíssimes coses, és un superfestival. El que hem construït a dins, tot en base a les seves idees i al seu traç, ho hem transportat a fora. També amb una sèrie de joves que han pogut sortir i hem fet la intervenció a fora. El punt màgic de tot això és transmetre que quan surts tu segueixes sent tu. Tu tens les teves idees, tens el teu traç, la teva manera de fer, de viure, però amb un altre aire. Si us hi fixeu, el mur de dins, a nivell de formes i estètica, és bastant similar amb aquest, però aquest té uns tons i té uns punts que tenen molta més llum. I aquest mural que rep la gent que ve al festival ho reben com un «Ei, estem aquí, i estem vius i som gent normal i tenim idees, tenim conceptes, preocupacions i també les plasmem». És com un saludo des de l'altre lado de la orilla, no? En plan, aquí hi ha gent i això és el que fem. Tu estàs allà, passen coses, aprens, enfoques d'una altra manera, surts i tot agafa un altre aroma, un altre color i una altra perspectiva. El fet que mostrin el seu mural al món, per dir-ho d'alguna manera, a la resta de gent, crec que és difícil que ells puguin entendre la repercussió que té real i del número de gent que ve a veure el festival i tot el que comporta i de la manera que la gent, com a espectador, entenen aquest mural, de que a nivell social la gent entengui què passa amb aquests joves i que agafin igual una mica més de consciència i de consideració. L'impacte que tindrà aquest mur amb el públic crec que serà bastant heavy, a nivell de remoure una mica consciències, que al final qualsevol intervenció artística té aquesta intenció, però el punt de realitat que desconeix molta gent en aquest sentit, crec que és el que els situarà a mirar-s'ho amb uns altres ulls, i a plantejar-se de dir, hosti, això ho ha fet un grup de joves amb aquesta situació i no està per sota de cap dels murals que pugui haver al festi. I llavors suposo que això és el de dir, hosti, doncs molt bé, Et fa entendre que són gent capacitada pel que se'ls hi proposi i amb la mateixa ambició que qualsevol persona, i suposo que els deixa en un lloc que es mereixen, tot i que la seva situació sigui la que sigui. Vull dir que crec que l'impacte serà superpositiu i gratificant per la gent. Perquè quan vam portar l'idea aquí em va semblar molt bona, perquè podia plasmar les meves idees en un mur que quedaria com a record.